la primera diapositiva. No s'assusteu, confieu en el procés. Anem a parlar de medicina, ¿vale? A veure. Muy bien. Què és un vampir? De veritat, confieu en mi que anem a parlar de medicina. A veure, quan pensem en vampirs, ¿vale? Pues tots tenim la imatge del típic senyor bien, romàntico, que es pot arribar a convertir en un monstre, no? També podem tindre aquesta altra imatge. També tenim aquesta imatge, són vampirs, vampiros ja de bien, vampiros de buen ver. Jo soc molt fan d'Entrevista con el vampiro. També podríem tindre aquesta imatge, vale? Marceline, pues també és un vampir. Això no és un vampir. No us rigueu. Això podria ser una fada de la corte unceli, ¿vale? Que és un tipus de fada oscura que poden alimentar-se de sang en alguns moments. Podríamos hablar de esto, però dona per una altra xerrada, ¿vale? Però això no és un vampir. I va voler dir vampir, ok, això és una fada. No és un insult, però és una fada. Els vampirs a la història. Els vampirs és un dels éssers mitològics o de les llegendes o dels monstres que s'han mantès constants durant tota la història. Tu te remontes a les antigues civilitzacions, a Pèrsia, a Babilònia, a la Xina, i hi ha monstres que se relacionen amb les característiques que té un vampir. Potser els vampirs que nosaltres coneixem parteixen a partir del segle XII fins al segle XVII en Europa, els que són els divulgadors que arrepleguen tots el que són llegendes, escrits, events, crímens, ens donen la idea d'aquest vampir, com pugui ser Nosferatu, com pugui ser Dràcula, que estaven molt assentats al que era Hongria, Polònia, Rússia, venien més de cap enllà, i és el típic senyor molt blanc, en les dents llargues, que apareixia per la nit, te mossegava i te matava. Un poc de sort igual te convertia també en vampir i no te mories, però bueno, no estaven per ahí. La cosa és que no és que foren llegendes, és que hi havia crims que es relacionaven directament amb els vampirs, vull dir, passaven coses, algú era assassinat, apareixia gent que li havien tret tota la sang del cos, i la gent ho relacionava directament amb els vampirs. No era un ésser que estava per ahí, eren fets reals que passaven. Quines característiques podríem pensar nosaltres que té un vampir? Una pell pàl·lida, no? Les dents punxegudes. La més important per al que anem a parlar després, no s'exposa al sol, de fet, la llum solar és de les coses que pot matar a un vampir, de les poques coses que el pot matar. Efectivament, s'alimenta de sang. En alguns casos, depèn de la zona, depèn de la representació del vampir o inclús quan es transforma més en la seva faceta de bèstia, pot tindre pèl també al cos i té urpes, no? Això seria la idea que apareix a lo que són els escrits, a lo que són les recollides de dades, a lo que és la nostra mentalitat popular del que és un vampir. Jo vos he dit que confiareu en mi que anem a parlar de medicina, ¿vale? Podria ser que els vampirs foren reals? Que hi hagi alguna base de que existisquen, de que la gent veguera alguna cosa i ho confundira i li acabara donant aquesta justificació? En 1985, en el New York Times, es va publicar un article on es relacionava per primera vegada una malaltia que podria haver donat origen a aquest ésser mitològic, que és la porfíria. La porfíria, que no és la porfíria, són les porfíries. És una sèrie d'enfermetats metabòliques, no vos vaig avorrir massa perquè m'han dit que no li pegue massa voltes en termes científics i tal, sinó que ho faig molt ameno. Quan tu vols crear el grup M de la hemoglobina, hi ha que passar per una sèrie de processos metabòlics i cada una de les fases d'aquests processos té una enzima, d'acord, per a seguir passant al següent procés. Això passa en totes les cèl·lules del cos i en unes parts que es provoquen més que en altres, però passa en totes les cèl·lules del cos. La primera reacció passa al que és la mitocòndria de la cèl·lula, després passaríem al citosol les 4 següents i les 3 últimes tornen a entrar en la mitocòndria i acaba ahí. Què passa quan alguna de les enzimes que té que anar donant pas a la següent part de lo que és el metabolisme del grup M no està bé, no n'hi ha prou, genèticament no funciona, es talla, això no funciona, no es pot metabolitzar el grup M
I, a més, acumulem el que són les porfirines. Les porfirines són els residus que queden quan no podem acabar tota la sèrie del metabolisme. Les porfirines es van a acumular en el nostre cos, en el cos de les persones que tenen porfíria, pues a la pell, a l'os, a la dentina, als ulls, al cabell, a l'orina, bàsicament els teixits del nostre cos. Les porfíries, a més, com veieu, en tenim una depenent de l'enzima que no funciona o que no està present, i es poden dividir en cròniques, en agudes, en cutànies, en neurològiques o en mixtes, d'acord? Les que anem a parlar que podrien donar origen al mite del vampir són congènites i cutànies. És la porfíria eritroproièctica o enfermedad de Gunther, que és per el dèficit de l'enzima uroporfirinogeno-sintasa, i la protoporfíria eritropoiètica, que és per una disminució de l'enzima ferroquelasa. Què tenen que veure o quins són els símptomes que tenen aquestes dues porfíries per a que nosaltres puguem pensar o es publicar aquell article i després hagin investigat que té una relació amb les persones que podrien ser l'origen dels vampirs. La gent que té porfíria d'aquestes dues varietats, les eritropoiètiques, té pell pàl·lida. Per què? Al no poder metabolitzar el grup OM de l'hemoglobina, són persones que tenen tendència a tindre anèmia. Per tant, tenen la típica fàsties pàl·lida, els ulls pàl·lids, com qualsevol persona que coneixereu i haureu conegut del vostre voltant que tinga anèmia o tinga una crisi anèmica. Eritrodòncia, com vos he comentat, les porfirines s'acumulen en els teixits del cos. Entre aquests teixits, la dentina. La dentina, a més, serà més fràgil, tendirà a acabar en punta les dents per el desgast de la masticació, de que es van trencant, i a més tindran el característic color rogenc. La més important per la qual els de crepúsculo no poden ser vampirs és la fotosensibilitat. Un vampir, una de les coses característiques que té és que tu el fiques a la llum del sol i es crema. Les persones que tenen porfíria eritropoiètica cutània, les porfirines s'acumulen en la pell. Quan la porfirina de la pell rep qualsevol tipus de radiació solar, visible o invisible, l'energia la passa a l'oxigen. L'oxigen genera radicals lliures i aquests radicals lliures generen una oxidació en la pell que fa ferides, però ferides molt greus. Són lesions actíniques que poden desenvolupar necrosis, cicatrius, van perdent parts de la pell, van perdent dits, van perdent... Entonces, això on passa? A les zones que estan, òbviament, exposades més a la llum solar, doncs la cara, les extremitats. Per això, en l'antiguitat, les persones que tenien aquesta malaltia només eixien de nit i solien portar roba tipus túniques que les tapara per complet, donant ja una imatge un poquet siniestra. Hipertricosis. El nostre cos, degut a aquestes lesions, fa una reacció en què les zones més exposades, que més lesions tenen, genera pèl per intentar protegir-se. Per això també aquestes persones generen pèl en el dorso de les mans, en la cara, en els muscles, donant també aquesta imatge feral que podia en l'antiguitat haver confundit o assustat al resto de persones. Canvis oculars. Com vos he dit, les porfirines s'acumulen en tot el cos, també als ulls, poden generar conjuntivitis, catarates, problemes i cicatrius en el que són els globus oculars, donant aquesta imatge d'ulls roig, d'ull estrany, que podia donar por. Dany ossi. Les porfirines també s'acumulen al que són els ossos, creant fragmentació, deformitat, que creixen per compensació d'altra manera, donant, per exemple, la típica imatge de mà tipus urpa, les xepes, el cos deforme. I així ve el més interessant, perquè tu diràs, Elena, tot això està molt bé, però la gent en porfíria va per ahí veient-li la sang al congènere. Pues a veure, el tema està, en què, evidentment, la gent en porfíria han dit que té anèmia. Quan una persona, no avui en dia això no passa perquè, gràcies a Déu, tenim una meravellosa sanitat pública que tracta les persones en porfíria, que a més és una malaltia rara, i entonces el que fem és que aquestes persones tenen un tractament i no arriben a els extrems que s'arribava en el segle XII o en el segle XV.
Aquestes persones tenien tanta anèmia que desenvolupaven el que avui en dia encara es coneix com a pica, que és la necessitat de menjar coses que no són aliment per cobrir els nutrients que té el cos. És com que el cos t'espenta a buscar coses que puguen cobrir la teua falta de ferro. Clar, segle XII, porfiria ida sin controlar i evolucionando, persona en pica, hem dit que a més el problema de la porfíria quan no està controlada pot generar en problemes psiquiàtrics. Me vais siguiendo. Es començaven consumint, es teoritza, sang d'animals i acabaven atacant a persones per a veure's la seva sang. I tu diràs, però això servia d'algo? Ells notaven que milloraven. Pues tècnicament, quan tu ingerixes sang, la hemoglobina es digereix, per tant no l'absorbeixes. Però si tu t'exafes 3 litres de sang, n'hi ha un fenomen que es diu capilaritat, per la qual una certa quantitat de la hemoglobina sí que pot ser que s'absorbisca i notes una milloria en els teus símptomes d'anèmia o símptomes que pogueres tindre de la porfíria, con lo qual repetien. ¿Vale? I es conjetura que els crímens que es donaven, que relacionaven amb vampirisme, podia ser gent que haguera desenvolupat trastorns psiquiàtrics que combinat en la pica i en la necessitat d'ingerir sang, pues acabaren en plan assassinos en sèrie. Ara, avui en dia, en l'actualitat, les persones que tenen porfíria no són mostres, són persones que estan malaltes. I desgraciadament és una malaltia rara en la qual, tot i que s'està investigant, no té cura. Les porfíries eritropoiètiques, perquè les agudes tenen un altre tractament, però les dos que hem mirat es tracten bàsicament intentant evitar el que desencadena les seues ferides, les seues crisis, la seva malaltia, que sobretot és el que hem dit, la llum solar. Per tant, fotoprotecció d'alta gradació, pantalla 100, des que n'hi ha. Òbviament no eixir durant el dia a la llum del sol, intentar que no te pegue la llum, fotoprotecció dietètica, betacarotenos durant X mesos a l'any, el carbó activat que el que fa és quelar les porfirines que hem dit que s'acumulen en l'esquela per a que les pugues expulsar, hidroxiurea, les plenectomies que te lleven el bazo, s'ha vist que té alguns beneficis, no està molt clar, té que triar-se molt bé els pacients. El trasplante de medul·la òssia també disminueix un poc el que són els efectes de la malaltia, però també n'hi ha que triar moltes pacients perquè no està clar quins se beneficien i quins no. Les transfusions, en cas que estiguen anèmics, el que fem és transfundir-los, més que res perquè no vagin acabant per ahir veient-li la sang a ningú. I el que sí que se suposa que és un poc el futur de la cura, no del tractament de la malaltia, és la teràpia gènica, però que encara està molt per descobrir. Com vos he dit, són persones, tenen una malaltia, la seva vida no és normal, tenen una qualitat minvada, n'hi ha porfíries més greus, n'hi ha porfíries menys greus. El seu dia és el 18 de maig. En Espanya tenim l'Associació Espanyola de Porfíria, i teniu la seva pàgina web. Està molt bé, si conegueu algú que pugui tindre la malaltia i no conega l'associació, es poden fer socis, ajuden molt en consells per a que la gent sàpiga com poder portar una millor qualitat de vida i conviure en la seva malaltia, inclús donen ajudes en certes formes de aprendre a viure amb ella, i a més es poden fer donacions per a la investigació i per ajudar a la gent que pugui tindre aquesta patologia. I res, això seria tot. Això és una sessió meua de Vampiro. Moltíssimes gràcies per haver-me escoltat. Podeu ir en paz i demos gràcies al Senyor.